el podcast de l'Èstia Menorca. Salutacions, benvinguts a aquest episodi número 12 del podcast de l'Èstia Menorca. Com diem sempre, el millor podcast, el podcast del millor equip de bàsquet de Menorca i, per tant, també de les Illes Balears. No, jo crec que pots dir el millor podcast també de Menorca i segurament de les Illes Balears. És molt possible, molt possible que siguem el millor podcast. Per tant, ja que és evident, doncs també ho podem dir en veu alta. Un podcast, això sí, que fem amb la col·laboració, com sempre, de Gin Xuriguer i amb aquesta meravellosa veu que sentíem. Adrià Cuatrecases, com estàs? Molt bé, Axel Camarasa, molt bé, la veritat és que molt bé, de ressaca. De ressaca dominical, eh? De ressaca dominical, de ressaca d'una nova jornada a l'Eport. Una nova jornada amb infart de miocardi i amb la aorta a punt de dilatar-se en excés, eh? No hi ha manera de tenir un partit tranquil, eh? No, però almenys aquest ha acabat bé, en final feliç. Sí. De miracle, eh? Però ja no només pel resultat, sinó per la falta claríssima que comet Eric Demers a l'última jugada, que realment el jugador Urtasun, el jugador de l'equip rival que es queixava de que li havien fet falta en el seu el tir al darrer segon, amb l'àrbitre a 25 centímetres, és a dir, l'àrbitre, si treia la llengua, li llepava el clatell. Demers clarament l'estira de la samarreta mentre està tirant i l'àrbitre no veu res. La sort dels campions. La sort dels campions. O la pressió de Vintalfa, també, no? També, però... Miedo escénico. Segurament. Jo crec que devia tenir alguna trompeta o alguna... Saps la banda que tenim allà? Sí. És poc nombrosa, però fa molt soroll i segurament devia tenir l'àrbitre absolutament acollonit, perquè... Urtasun es torna absolutament boig. Home. Que és una cosa poc habitual en bàsquet, no? Vull dir, aquesta marrulleria malentesa... No, perquè a veure... O protestes tan efusives és com més senyorial, no? Comparat amb altres esports del bàsquet. Depèn. És que, clar, sobretot quan tens raó, quan un jugador s'emprenya tant, normalment té raó. Sí, això és veritat. Normalment té raó. Això és veritat. I això crec que els àrbitres ho saben, però és massa tard perquè l'orgull predomina a la justícia. I ell, i més en el cas del Rio Verde Clavijo, que s'ho jugava tot, absolutament. Vull dir, sí que depèn d'una cistella, en aquest cas, guanyar o perdre, i a la pràctica esgotar pràcticament les opcions de mantenir la categoria. Per posar en context, victòria per la mínima, 68-67 de l'Èstia Menorca contra el darrer de la taula classificatòria. Victòria que sobre el paper, si t'ho diuen abans de veure el partit, dius previsible, però un cop vist el partit ja havia advertit en roda de premsa prèvia el tècnic Javi Zamora de que era un rival complicat, que potser la taula classificatòria no li feia justícia a la qualitat d'aquest equip, que a més amb els darrers reforços doncs, havia guanyat una mica més de qualitat i de possibilitats i que intentava esgarrapar punts com fos per mantenir-se a la categoria, però finalment l'àrbitre va decidir que havia de guanyar l'Èstia Menorca, cosa que nosaltres trobem del tot acceptable i compartim obertament. Compartim el criteri. Home, jo realment et poses en la pell, suposo que també en part perquè l'Èstia Menorca s'hi juga poc, no, diguem, segurament és a dir, és una molt victòria menys, sens dubte. Que ha anat molt bé, però s'hi juga molt menys. I és difícil no empatitzar amb un equip que a més ho havia donat tot, Jo tinc la sensació que van sortir en aquest cas el Clavijo va sortir amb totes les ganes, amb tota la fe, creient-se realment que són capaços de salvar la categoria, i perdre d'aquesta manera, si et poses en la pell d'un aficionat de Rio Verde Clavijo, jo crec que aquesta falta segurament la comentaran que queda de temporada i part de la que ve. Anem, Adrià, si et sembla, a repassar 3 apunts ràpids, com sempre fem 3 pinzellades del partit d'aquesta jornada. L'actualitat en 3 punts. Triplazo! Bang! It's good! Triplazo! Wins the game at the buzzer! 3 qüestions ràpides. La primera ve una mica en relació amb el que comentaves i és que hi havia ganes, sobretot entre l'afició, de venjança per com va anar el partit d'anada, on, recordem, doncs, va haver-hi problemes de connectivitat, de mobilitat de l'Èstia Menorca per viatjar fins a la Rioja per aquest partit. Es va demanar oficialment al club que ajornés, que endarrerís l'horari del partit per poder tenir temps de descansar. Bé, coses que passen quan vius a una illa.
es van negar i ens van, pràcticament sense descansar, vam haver de sortir a pista i ens van fotre una bona pallissa. Total, que aquesta setmana hi havia ganes de venjança, sobretot entre l'ambient, entre els aficionats, a través de les xarxes socials, s'havia escalfat bastant l'ambient. No sé si això és una manera encara més guai, no? De guanyar un rival al qual li tens ganes i a sobre allò de guanyar de l'últim minut i de penal inexistent, no? Doncs això és una mica guanyar per la mínima amb una falta que no et piten i els condemnes pràcticament a l'Ep Plata. Si l'objectiu era fer mal, s'ha fet mal. Aconseguit. S'ha fet mal. Sí, Objectiu aconseguit. S'ha aconseguit. Cal dir que abans d'aquesta jugada a l'últim segon, aquest tir amb una falta molt clara d'Eric Demers, hi ha un dolor infligit previ que és un triple de qui si no. O Clevin Hanna, realment fas el que et dona la gana. Un Hanna que va clavar un triple amb el partit empatat o 2 punts a sota, ara no ho recordo. Empatat. Amb el partit empatat, un triple que realment va acabar decantant la balança i també... Un triple des de pràcticament 7 metres, vull dir que no és allò trepitjant línia justeta, no, des d'un parell de passes més enrere, flaca cap a dintre. Sí, un triple NBA que evidentment devia fer molt mal ja a l'afició, és a dir, que ja hi havia motius per celebrar la victòria i la revenja, però que la jugada final jo crec que acaba de fer sang o fer llenya de l'arbre caigut. De fet, a l'Estia podem dir que va anar pràcticament a remolc tot el partit. No ens posem per davant fins al tercer quart per primera vegada. I després és Clevin Hanna, diguem, qui una vegada més agafa la responsabilitat, tot i les bones dades d'altres jugadors com Diego Alderete o l'etern Estevic, que sempre és present, és omnipresent a la pista. Però la qüestió que volia comentar, una d'aquestes pinzellades, és l'obligació, diguem, que es va sentir Javi Zamora de tirar dels que toca, tirar dels que salven les castanyes. Si mirem una mica les rotacions, tenint en compte que hi havia lesionats, jugadors que doncs no van poder disputar de minuts, però veus que Clevin Hanna va fer 37 minuts, Alderete 37 minuts, Oliver Estevic 38 minuts, vull dir, és pràcticament tot el partit sencer, i Arteaga no va poder perquè es va carregar de faltes des del primer quart i al segon quart en tenia 3 i per tant va haver de rotar, però el seu substitut, Emil Stoilov, se'l va veure molt agressiu també i molt batallador, vull dir, posant-se el vestit de guerra, perquè el partit, si et despistaves, se t'escapava, perquè vam anar a remolc, com deia, i no va haver-hi grans avantatges per cap dels dos equips, i el Ribera de Clavijo va plantar cara i va haver de ser in extremis sense baixar els braços en cap moment. Sí, Stoilov va estar molt bé i va ser realment essencial per cobrir aquest forat que deixava Arteaga, que per altra banda, si miréssim les estones que va jugar Arteaga, els minuts que va jugar Arteaga... 22 minuts, 2 punts. 2 punts. Amb 2 tirs, amb algun rebotet, però sobretot amb alguns problemes greus en defensa. Arteaga és molt previsible en el hard show, en el high wall que comentàvem en alguna altra jornada, en aquesta defensa en què ha de sortir molt en fora. Li costa molt tornar a recuperar, no? Li costa molt tornar a recuperar, evidentment és una limitació física diguem, sabuda i lògica amb un jugador de la seva mida, però és veritat que se li han de donar solucions, no? Segurament, perquè quan encaixa la tercera falta, a partir d'aquí ha de marxar a la banqueta i hi ha un parcial favorable a l'Estia Menorca, en part gràcies a que es pot defensar molt millor perquè Arteaga no és a pista. I això és un problema en un jugador de la importància, segurament el fitxatge més important d'aquesta temporada, dels jugadors més ben pagats de la plantilla. És inquietant que la seva participació resti més que sumi, sobretot a nivell defensiu, quan a nivell ofensiu tampoc està sumant el que podria fer per compensar, diguem, les seves flaqueses defensives, no? I és un paper galdós, i no sé si Stoilov li pot oferir un relleu, és a dir, pot tenir més minuts Stoilov dels que ha vingut tenint, segurament, pel seu creixement, i està bé que pugui oferir, perquè al final t'ofereix intimidació i pal baix, que és més o menys prestacions similars, però en low cost. I l'altra cosa és intentar-li facilitar la vida a Arteaga, no? Que a mi, d'entrada, el que se m'acudia era ajustar-li l'emparellament. És a dir,
no sortir a defensar el 5 rival, no emparellar-lo amb el 5 rival, que és segurament el jugador que anirà a fer el bloqueig directe, sinó que s'ocupi, per exemple, d'un no tirador rival, d'un jugador, d'un alè. D'entrada pot semblar una mica imprudent, però això li evitaria dues coses. Li evitaria o ser qui puja a defensar el pick and roll, o li evitaria obligaria el rival a canviar el bloquejador per mirar de dur Arteaga cap a dalt. Ja, per treure'l de sota l'anella, no? Exacte, clar, però això alhora faria que el pick and roll, el pick, el fes un jugador que no està acostumat a fer bloquejos i segurament no tindria la mateixa continuació que el pivot. És a dir, jo crec que es pot intentar alguna cosa per facilitar-li la vida a Arteaga o per ajustar, diguem, les seves flaqueses. Precisament, aquesta és la segona pinzellada que volia comentar. No sé, després d'haver seguit l'equip ja en bastantes jornades, podem dir, fins a quin punt el veus previsible, se'l comença a veure com molt rutinari, en el sentit, amb poques sorpreses, ja podríem endevinar pràcticament els canvis, les rotacions, i el joc és en cert punt previsible. No dubto que és un bon joc que està donant resultats evidentíssims, però aquest pilota a Hana i lo que passe i esperar agafar el rebot, no? Està sent, a vegades, contra rivals que a priori són bastant menys competitius que nosaltres, ens estan posant problemes precisament perquè se'ns comença a veure bastant el llautó. Sí, però en part segurament és justament perquè no s'estan aconseguint les prestacions que s'esperen del joc exterior, és a dir, la intermitència, sent generosos, la intermitència d'Eric Demers en l'encert en el tir de triple, o fins i tot l'aportació a nivell triple dels altres jugadors exteriors, que és tirant a baixa, juntament amb la poca aportació ofensiva d'Arteaga, acaba limitant moltíssim les opcions que tens, no? I els rivals s'adapten a això. Els rivals saben que la seva tasca, i hem vist un altre partit aquesta setmana contra el Clavijo, en què ha tornat a passar, que és que tenen un jugador especialista defensiu fent pressió tota la pista a Clevin Hana, intentant-lo esgotar. Sí, és això. Totalment. I, clar, aquesta Hana dependència arriba un moment en què tens la sensació que és inevitable i l'únic recurs que s'havia tingut per mantenir-lo amb oxigen després que se'l faci jugar 38 o 37 minuts com aquesta setmana, superant pressió defensiva constant, ocupant-se de la creació del joc ofensiu de cada jugada i de cada atac. Clar, 100%. Clar, jo tinc la sensació que l'únic recurs que més o menys ha funcionat per dosificar-lo ha estat jugar amb dos bases alhora. Sí, que pugi una altra la pilota, li eviti el desgast d'haver de creuar pista, no? Però clar, la baixa de Pol Molins s'està pagant molt cara perquè és un jugador que podia fer perfectament aquesta funció, que la feia molt bé realment, que alleugeria molt aquesta càrrega de Hana i que sense ell Álvaro Sanz és el substitut de Hana en aquests pocs minuts que descansa i no el fa jugar gaires minuts Javi Zamora acompanyant, no? Perquè tindries realment dos jugadors molt baixets que segurament et suposarien un problema en defensa, no? Clar. Darrera qüestió, taula classificatòria. Podem donar ja per la permanència perfeta, queden 7 jornades, si no vaig equivocat. Estem 3 encara sobre del descens, perquè Amics de Castelló va guanyar Melilla, que s'està fotent en un merder, i precisament aquests dos són els nostres propers rivals la propera setmana. Després en parlem, però tal com està la classificació ara, fent una fotografia, veient com està la part baixa de la taula, que hi ha equips amb una clara dinàmica negativa, i que són els nostres propers rivals, que nosaltres estem 3 per sobre, podem més o menys començar a donar per fet l'objectiu? És mal de dir, ja ho sé que és mal de dir, però jo em mullo i dic que sí. Clar, el primer aclariment, baixen 2 o baixen 3? 3. Baixen 3. Clar, i això fa que Amics Castelló, que ocupen en aquests moments la 16a posició, són 8 victòries les seves i partit justament aquesta setmana contra l'Hestia Menorca. Una derrota contra Amics Castelló... Dimecres juguem contra Melilla. Sí, però és jornada intersetmanal. Exacte. La següent contra... Correcte. Clar, és aquesta setmana perquè hi ha 2 partits aquesta setmana. Exacte. Clar, suposant que el partit contra Amics Castelló que es juga fora de casa es perdés... tenim 2 partits a fora ara.
la cosa s'ajustaria molt. I no anem sobrats. No anem sobrats. L'ensopegada de la setmana anterior fa mal i realment la victòria d'aquesta setmana pot acabar sent indispensable. Exacte. És que era molt, molt, molt important guanyar Clavijo, perquè jo tinc la teoria, i no és una cosa que m'inventi jo, vull dir que passa al món de l'esport sovint, que l'equip juga millor contra rivals de gran potencial i contra els rivals a priori, òbviament, més dèbils. No parlo de relaxació, però les coses no ens surten tan bé, no estem tan còmodes. Hem fet autèntics partidassos i donant la coincidència que sempre és contra equips contra els millors. I en canvi va passar a Càceres, que vam palmar, aquest cap de setmana hem patit, i els dos partits que venen ara em fan patir precisament per aquesta raó. Dimecres, desplaçament a Melilla, que porta una dinàmica de 6 derrotes consecutives, ja està trampejant amb el descens d'una manera descarada, i al cap de setmana visita també a domicili, en aquest cas contra Amics de Castelló. I no... O sigui, estic convençut que ens salvarem, però em fa patir les dificultats que té l'equip contra equips a priori de la zona baixa de la taula. No sé si també comparteixes... Sí, una mica hi ha aquell doble factor, no? La menor pressió de quan jugues contra un equip que en principi és favorit, que fa que juguis més relaxat, i a vegades això també es transforma més o es tradueix en més encert. I després també hi ha una qüestió que també passa a vegades, que és que s'encomana el bon joc, no? És a dir, quan hi ha un equip amb més nivell, en certa manera, sí. T'acabes ajustant i també treus la millor cara, no? Sí, és una qüestió psicològica difícil d'analitzar, però segur que hi té un paper. També és veritat que a nivell, per tranquil·litzar-nos, no només hi ha aquests equips, sinó que empatats amb l'Hèstia hi ha l'Oviedo, el Fuenlabrada, per sota hi ha el Cantàbria i el Melilla, que també havies comentat. És a dir, hi ha molts equips, i fins i tot l'Ourense, que està només una victòria per damunt de l'Hèstia. Són molts equips que en cas de que hi hagués una estirada d'Amics Castelló, que és segurament l'última i l'única plaça de perill que hi ha en joc, se la jugarien molts candidats, i per tant, que també estan jugant i que també perdran, i per tant no ens hauríem d'alarmar en excés, també penso. Els càlculs de Javi Zamora, en roda de premsa va dir almenys, que creia que amb 12 victòries estaries salvat. Va posar l'exemple del Prat fa 3 o 4 anys, que amb 12 va baixar, però que és una excepció, perquè, home, guanyar 12 partits és una relativament bona temporada, saps? Doncs en queda un. Per això dic que hi som. Veurem què passa aquesta setmana. Després comentem el rival, si vols, una mica més en detall. Abans jo crec que podem treure una cosa més d'aquest partit, ja per rematar-lo, clar, perquè jo crec que en podem extreure la jugada mestra. La jugada mestra. Perquè la jugada mestra la podem també plagiar dels nostres rivals i si fan una cosa bé, doncs escolta'm, per què no copiar-la? No? Vull dir, no crec que ens haguem de tallar un pèl amb això. I segurament vam descobrir un recurs molt interessant, com és jugar amb bessons. Ah, mira. Perquè el Clavijo jugava amb Àlex Urtasun i Chemi Urtasun. Ah, tu. Dos jugadors germans, com haureu deduït segurament pel seu cognom. Del ministre. Exacte, però no només germans, sinó que a més són bessons. I s'assemblen molt. Són d'aquests bessons que s'assemblen, no d'aquests bessons que dubtes. No, aquests s'assemblen molt i això va fer parar boja la defensa del Menorca. Jo crec que algun despiste va venir per aquí, de dir, però un moment, però aquest no és el meu, no? T'estava marcant aquí, com acabes d'esmaixar? Sí, com és possible? I llavors, a veure, és una cosa a tenir en compte i és un recurs que hauríem de valorar durant el mercato d'estiu. El requisit ja no és només tenir talent i dots físics, sinó també un germà nascut el mateix dia. A quin bessó fitxaries? Home, Chemi és el... Sempre fa mal dir, però és el bo. Chemi és el bo i l'Àlex és l'altre. Així els diuen a casa seva, també, Els seus pares de rotllo... Avui què ve? L'altre Urtasun. El bo o l'altre? I si els nostres jugadors tinguessin tots un bessó, amb quin bessó fitxaries?
Home, un doble Hana jo crec que seria ideal. Sí, ni que sigui per poder-se repartir els minuts, perquè realment Sí, pobre, tio. fot patir. Que Hana i Stevic sumen més minuts que Anja, ja, pràcticament. I són els més vells. Per això és una cosa ja molt exagerada, pobra gent. Comença a ser tortura. Vull dir, alerta que Javier Zamora no estigui cometent un crim, que no el jutgin a la Haia. Explotació laboral. Escolta, parlem del Melilla, proper rival, dimecres. Vinga. Tinc una qüestió a comentar. A banda de la dinàmica negativa, que porta 6 partits seguits perdent, el darrer aquesta jornada contra Amics Castelló, un partit pràcticament a vida o mort, van caure 90-85 a Castelló. Dimecres irem nosaltres, un desplaçament que sempre és... diguem, complicat, farragut, anar fins allà baix, diguem que fa pal, així de clar. Sí, fa pal anar fins per ells els hi fa pal venir fins aquí dalt, però sí, però quan ens toca a nosaltres anar-hi cada 15 dies, pues, fa pal sortir, pues, imagina't anar fins allà baix. Sí. Qüestió que volia comentar. Rànquing de màxims rebotejadors de l'Aleport. El nombre 1 és un mellineninso, vale? És un rival. Barents Hassan Shakur porta 216 rebots en 28 partits, però, atenció, seguit d'Oliver Stevic, amb una mitja de 7,25 rebots per partit, i el quart és Arteaga, amb 6,82. És a dir, el rebot pot ser una de les claus perquè ells tenen el màxim rebotejador de la Lliga, nosaltres el segon i el quart, i per tant allà pot ser un dels factors que ajudi a decantar la balança, tenint en compte que la darrera jornada, no sé com vam anar de rebots, però no he mirat l'estadística, però la sensació va ser de que no anàvem massa llargs. Vaig obrir-ho. Sí, no vam anar sobrats. No vam anar sobrats de rebots. De fet, vam agafar 31 rebots per 27 del rival, per tant se'ns enfonsa la sensació, que és que vam agafar més nosaltres que el Rio Verde Clavijo, però sí que va haver-hi una mica aquesta sensació de que se'ns escapaven algunes pilotes. També va haver-hi moltes pilotes perdudes, i això també suposo que afegia aquesta sensació. Sí, cert. Res, com ho veus? Home, jo et diria que no... de futur. Fa patir l'amenaça en el rebot, s'haurà de vigilar, i aquí potser és una ocasió perquè Arteaga doncs ressorgeixi també, no? I faci valer la seva estatura. Però no només això. Hi ha un jugador, senyor Dubier, no sé com es pronuncia, però Bryce Jonathan Dubier, que el darrer partit, aquest partit d'aquesta setmana, contra Amics Castelló, va cascar-se 38 punts, Oh, mama! Qui és 38 punts en 34 minuts, és a dir, més punts que minuts, i aquest tio va fer 7 de 9 amb triples, 7 de 9, que segurament és més triples que els que ha fet l'Estia Menorca en els darrers 3 partits. Oh, sens dubte. I el percentatge de tota la temporada d'aquest senyor és del 51% d'encert en triples, que és una barbaritat. Jonathan Bryce Dubier, sí, austríac, ara ho estic veient. 31,9, és a dir, pràcticament un 52% d'encert en triples. És una barbaritat i, per tant, s'ha d'anar alerta perquè aquí a l'Aleport el més tonto fa rellotges i s'ha d'anar alerta. S'ha d'anar alerta. No serà un partit senzill, per molt que portin aquesta ratxa tan negativa, i evidentment hi ha el tema del desplaçament, que no sé quin és el dia que viatja l'equip, però és un lloc complicat, no només d'hores d'avió, sinó que a més hi ha un logísticament és més complex que no pas quan vas a Península. Sí, solen viatjar el dia abans, dimarts, suposo, el partit dimecres a les 8:15, si no vaig equivocat. El tema de físic, que els 37-38 minuts que han jugat avui els veterans pot passar factura. No sé si Zamora els ha donat lliure fins dimecres. Nos vemos en el aeropuerto, hemos ganado por los pelos, descansar, meteros en una piscina de hielo y no os quiero ver hasta que pasemos el check-in, perquè no sé jo si hi ha molt temps per... Òbviament, càrrega de treball vull pensar que no em farà mai massa, però sí que hi ha poc marge, perquè després dissabte tornem a jugar. Diumenge, sí, potser seria una setmana per ampliar una miqueta la rotació i donar més minuts, bàsicament, als jugadors que jo crec que poden donar relleu a les principals figures, no? És a dir, les posicions que més ho necessitem, que és base i pivot, i en aquí entren doncs, Álvaro Sanz i Golden Dicken, en el cas de
de que Pol Molins no pugui disputar minuts. Però Golden Digger va jugar 2 minuts. 2 minuts, Dos minutets. I per mi ho va fer molt bé, que ho va donar tot en aquells 2 minuts, defensivament. T'ha entrat pel bon ull, eh? T'ha entrat pel bon ull, eh? Sí, a veure, és a dir, té limitacions clares, però defensivament és un recurs molt diferent als homes alts que tenim i crec que ens donaria un altre aire a nivell defensiu, sobretot si se l'emparella especialment amb Stevic, per compensar segurament la falta d'experiència de Golden. Però és un jugador que podria rascar algun minutet més i donar-li una mica d'oxigen a Stevic. I Álvaro Sanz, doncs, jo crec que també, jo crec que podria jugar perfectament 12 minuts en comptes de 4, com va jugar aquesta setmana, i donar-li una mica d'oxigen a Clevin Hanna perquè arribi als darrers minuts doncs, amb frescor. Veurem com evolucionen els lesionats aquestes properes hores, aquests propers dies, si arriben o no al partit de dimecres. Recordem Tom Digbé, que deu portar ja un mes o un mes i escaig desaparegut. A la roda de premsa prèvia ni se'n va parlar, es va mencionar només la lesió d'Omar Lo. Es va dir que Pol Molins s'havia millorat i que es comptava amb ell per jugar, però tampoc va disputar cap minut. Per tant, 3 absències i veurem si algun es recupera. Omar Lo sembla pràcticament impossible, però potser sí que Pol Molins pot arribar i pot ser un relleu de qualitat per no carregar de minuts massa als titulars indiscutibles. I dimecres, a les 8:15, nova cita a Melilla, desplaçament que fa molta mandra, però si tornem amb una victòria ja sí que podrem tornar a dir que l'Hèstia Menorca és de l'Eport. Adrià Quatrecases, ho deixem aquí, parlem entre setmana, veiem aquest partit i l'analitzem com sempre aquí al podcast de l'Hèstia Menorca. Que vagi molt bé i com sempre, que visqui l'Hèstia. Que visqui l'Hèstia.